Aquest any, el juny del 2012, l'atur en general a Catalunya s'ha incrementat en un 6,80%. En funció dels sexes, per homes l'increment ha sigut del 6,56 i de les dones del 7,6. Respecte a l'any passat, a l'atur l'increment era d'un 3,99%. Per tant, com veieu, gairebé s'ha doblat la proporció de l'augment de l'atur. Parlem ara en general de l'atur. Si ens centrem en l'atur de llarga durada, l'increment ha sigut de més d'un 10% respecte a l'any anterior. Tenim que l'atur de llarga durada de més de 12 mesos se'ns ha incrementat en un 37,58, el que representa respecte al juny de l'any passat un 10,54% més. És a dir, que en el juny del 2012 tenien 231.347 persones més. El col·lectiu de més de 45 anys se'ns va a més del 62% d'aturats, de persones. Això vol dir que és un increment importantíssim. És una gent que porta més de 12 mesos a l'atur i que cada vegada els està costant més sortir. Com veieu, la taula està també desagregada per edats, per als diferents grups d'edats, però el que fem ressò és que aquesta gent, dintre de l'atur de llarga durada de més de 12 mesos, se'ns va al 62%, o sigui, 6 de cada 10 persones de més de 45 anys està a l'atur de llarga durada. Les persones registrades a l'atur, a les oficines de treball, que no cobren cap prestació, s'ha incrementat en un 14,30. Això què vol dir? Que com que porten més de 12 mesos, molts han tingut que sortir ja de cobrar prestacions i s'han quedat sense prestació. Com sabeu, una de les retallades que ha fet aquest any el govern central ha sigut en polítiques actives d'ocupació, que ha retallat 1.500 milions d'euros en tot l'Estat. En tot l'Estat, el global és el 21% com respecte a l'any 2011, però a Catalunya, amb el conjunt de les polítiques actives d'ocupació, representa el 57% en conjunt. Però en funció de les partides on anaven aquestes partides pressupostàries, moltes han representat el 100%, vol dir que no han hagut partides, com per exemple en plans d'ocupació no han hagut, i en les partides que fa referència a la formació i a l'orientació la retallada ha sigut gairebé d'un 80%. Considerem que a Catalunya el govern tindria que fer més polítiques d'ocupació, posar mitjans propis, ja que des del govern central no es donaran més, però que facin els mitjans que siguin idonis perquè aquestes polítiques es puguin fer, perquè puguem treure aquesta gent, perquè aquesta gent que està a l'atur de llarga durada és gent que porta molt de temps, que per desgràcia té una formació molt baixa i que cada vegada que tu continues dintre d'exclòs del món laboral costa més tornar a posar-te dintre. Nosaltres tornem a estar en desacord amb aquestes polítiques que fan i creiem que és molt important per poder reactivar l'economia, fer una altra mena de polítiques, les polítiques actives de formació, d'orientació, les acreditacions professionals, per tota aquesta gent que té una gran experiència laboral, que els puguin reconèixer aquestes competències per poder tornar a incidir-se dintre del món laboral.